jo crec que el primer que vull destacar és que per fi hi ha un Consell que ha girat la mirada cap a la indústria. Jo crec que feia molt i molt de temps que les administracions públiques havien decidit que la indústria era algo que hi havia que obviar, que no era ja una realitat per la que valguera la pena apostar, i el que cada vegada és més evident és que la indústria és la que genera una major quantitat d'investigació i d'innovació, és també la que millora la qualitat dels treballs i per tant una major capacitat transformadora i que a més és crucial per a qualsevol país avançat. Com sol dir el president Puig, no existeix ningú país avançat que no tinga una indústria potent.